que està tothom molt content amb Merlí, amb no sé què, amb no sé quantos, ho està patant a Netflix, tal. Has d'estar molt contenta, has de ser molt feliç. Y me cosí la sonrisa en el rostro, pero dentro... I en el moment de l'entrevista, que és el pas previ ja perquè et donin el sí, dius que tens un problema de salut mental. En el meu cas, un trastorn obsessiu-compulsiu. Em contractaríeu sí o no? I em van dir, home, és que si ho dius... De la mateixa manera que fan revisions mèdiques i de més, als treballadors per si són aptes per fer la feina i tal, doncs també haurien de donar consells, no? I fan també tot el tema de prevenció de riscos, de com t'has de seure, per exemple, a la taula, no? Per no tenir una tortícolis o no sé què, doncs també haurien de fer també prevenció de riscos a nivell mental. O sea, sabes que lo necesitas y no acabas de dar el paso. En cambio, te duele la cabeza y te vas a tomar un ibuprofeno, ¿sabes? Supongo que es como está hecha un poco la sociedad, que es un poco tabú el psicólogo, el psiquiatra o lo que necesites, y te cuesta dar el paso, aún a sabiendas de que lo necesites.